Hola, molt bon dia. Hola. Hola. Bon dia. Oh, pues, en són, eh? Mare. Com esteu? Molt bé. Segur que esteu bé? Sí. Vale, espero que... Com un poc de por. Us veig un poc en els ossos. Niños, niñas y los demás, vengan pues, yo les voy a enseñar. Com se definiríeu? Pues un poquet de hip-hop i teatre, també. Esto es Halloween, esto es Halloween. És una proposta molt original, el mesclar el ball amb la teatralització. Ens heu mantingut tot el rato en l'atenció, saps, amb vosaltres i en el que fèieu, i és molt guai. I no res, enhorabona, sols us puc dir que això. Avui tinc que triar una proposta i he decidit que la proposta que he triat avui per al meu equip són d'esqueletons. No nos lo esperábamos, ha estado muy guay. Estaven molt nervioses perquè nunca havien fet un càsting així. El per què m'he decantat per esqueleton ha sigut perquè heu dramatitzat, heu fet algo de teatralització i en això crec que heu fet un poc la diferència. Sempre ens ha agradat molt ballar. Nosaltres venim a passar-ho bé. Ja veurem què vamos a montar, però seguro que estarà molt xuli. Jo volia que em tirar este bé perquè ens ha caigut molt bé. Podem aportar moltes coses com teatre, energia i sobretot molt de ball. Thank you.